Cada pressa passa el temps. Ara en Son Goku està casat. I ves per on ja té un fillet encantador. Hola, sóc en Son Gohan, el fill d'en Son Goku. Ei, torna! Però un dia, un misteriós guerrer vingut d'un altre planeta arriba a la Terra i comença a torbar la pau. Qui busca i quins plans té? Qui és aquest home? No he pogut fer res. Estava com paralitzat.